fuera, Manolo, porque creo que el cliente ya fuera. No, porque es que hay otro acto allí. No le des a los Sí, el otro lo tienes que escuchar el sonido. Es que... Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per vindre a esta roda de premsa a través de la qual el que volem és donar comptes d'alguna manera del que ha estat la tasca de la Diputació de València al llarg d'estos ja 2 anys. Vull saludar en primer lloc a la vicepresidenta, Maria Josep, a la diputada de Memòria Històrica, de Teatres i portaveu d'Esquerra Unida, a Rosa Pérez, als portaveus també, Pablo Seguí, no sé si està també per ahí Xavi, i a tots els diputades i diputats que avui ens acompanyeu, així com als periodistes. Abans de començar la roda donaré pas a un vídeo i posteriorment reprendrem la paraula. Gràcies. Jo crec que el vídeo, que ha sigut així com una successió frenètica d'imatges, fica de relleu aquest treball que s'ha fet des de la Diputació en aquests 2 anys. Jo diria que un treball que, com crec que queda palès al vídeo, en primer lloc és la mostra d'un govern plural, d'un govern en el que totes i tots venim de formacions polítiques diferents, hem sigut capaços de ficar en comú allò que ens unia, hem sigut capaços de valorar que hi havia que treballar colze a colze i que sobretot la ciutadania valenciana es mereixia aquest treball colze a colze. Per tant, el primer que vull és agrair a tots els companyes i companys, molt especialment a la vicepresidenta, que ha sigut per a mi un bàcul important al llarg d'aquests 2 anys de camí, tot el treball que heu anat realitzant. Però a més jo crec que fica en evidència una altra cosa, una Diputació que creu en el territori, una Diputació que no es queda al cap i casal, sinó que és a patejar-se els pobles, és a estar amb la gent, és a estar al costat de les alcaldesses i dels alcaldes, de les regidores i dels regidors, que són, en últim terme per a nosaltres, el nostre primer agent de treball, ells i la ciutadania. Volíem fer una rendició de comptes, perquè és això el que avui volem fer, retre comptes davant de la ciutadania, com sempre ens ha ensenyat el company Berto Jaramillo. Avui Berto no pot estar amb nosaltres per qüestions d'agenda, però sí que ens va demanar que fèrem aquest esforç de tratar de traslladar des de la humilitat el que pensem que han estat aquests 2 anys de camí, de treball intens, i jo crec que també, per què no dir-ho, de transformació de tota una institució, de la Diputació de València. En aquesta mateixa sala compareixíem fa ja 1 any, i precisament el que diem era que en aquest any havíem aconseguit que la Diputació tornara a ser portadora de bones notícies. Però sobretot diem una altra cosa, diem que havíem aconseguit que aquesta institució deixarà de donar vergonya a les valencianes i als valencians. Jo diria que el que hem aconseguit ara és anar un pas més enllà. Hem aconseguit que la institució recuperi el pols que no hauria d'haver perdut mai, hem aconseguit gestionar de forma objectiva i transparent totes les ajudes i sobretot, una vegada obertes totes les portes i finestres de la institució, jo crec que aquestes bones notícies de les que volíem ser portadors han anat multiplicant-se cada vegada més en forma de projectes concrets, en forma d'accions, en forma de fets que van fent que es complisquen els objectius amb els quals iniciàvem aquesta legislatura. Objectius com els de tractar de simplificar els tràmits, com agilitzar la concessió d'ajudes, però sobretot un objectiu que jo crec que era un objectiu molt, molt important per a nosaltres, que era aconseguir que les ajudes arribaren a tots els municipis i a més ho feren de la manera més justa possible. Així arribem, per tant, a l'equador de la legislatura amb una injecció directa de 200 milions d'euros en els 266 municipis valencians, amb quantitats importantíssimes a totes i cadascuna de les comarques. En el cas de l'Horta Sud, 31 milions d'euros, 25 en la Ribera Alta o 24 en l'Horta Nord, les comarques més poblades, però sense voler oblidar mai les inversions productives en comarques
especialment en risc de despoblació, en comarques amb les quals la Diputació de València vol estar volcada, amb eixos 4 milions a la Canal de Navarrés, 7 a Requena-Utiel o 8 a Serrans i 2,5 al Racó d'Ademús. Però jo crec que més enllà de les xifres, més enllà de les inversions concretes, hi ha dues qüestions importants que han format part de l'ADN d'aquesta corporació, d'aquest nou govern de la Diputació. D'una banda, el reforç a l'autonomia d'alcaldes i alcaldesses. Des del primer moment hem tingut clar que qui millor coneixia la realitat dels seus municipis eren els alcaldes, eren les alcaldesses, eren les regidores i els regidors i, per tant, ells haurien de ser els autèntics protagonistes de les inversions de la Diputació. D'ahir que sempre hagin volgut que fins i tot en els plans provincials d'obres i serveis que ha capitanejat Emili Altur i que ha transformat Emili Altur després de 20 anys amb els mateixos criteris, hem volgut que tingueren temps per poder donar participació a la ciutadania a l'hora de decidir. D'altra banda, crec que hem aconseguit la quadratura del cercle. Jo crec que tradicionalment sempre hem estat molt acostumats a veure en els municipis cartells d'inversions de la Diputació de València. Avui és impossible visitar un municipi de la província de València i no trobar un cartell amb inversions de la Diputació, però ens quedava sempre un assumpte a tractar, que era el finançament municipal. Com podíem ajudar els municipis en allò que no tenia que veure en inversions, sinó en despesa social, en despesa per a educació, en personal, etc. Hem aconseguit la quadratura del cercle a través del Fons de Cooperació Municipal, a través d'un fons en el que la Diputació i la Generalitat hem cooperat a parts iguals, donant als ajuntaments 41.200.000 euros, molts dels quals, gràcies a l'esforç del diputat d'Hisenda, de Toni Gaspar, avui ja estan ingressats en els nostres ajuntaments. Però a més jo crec que hi havia un tercer eix de treball, algo que nosaltres ens empenyàvem en que fora una realitat. Ixa filosofia de que les administracions no estem per a competir, sinó per a cooperar. Ixa filosofia que també vam plasmar en el canvi de lema. No volíem que aquesta fos una diputació jeràrquica d'ajuntament, sinó volíem treballar colze a colze amb els ajuntaments i amb la resta de les administracions, molt especialment amb la Generalitat Valenciana. Vaig aquesta idea comuna de que els diners no són mai d'una institució o d'una altra. Els diners són de la ciutadania que paga els seus impostos i el que realment és essencial és que revertisquen en el seu benestar. Fruit d'aquesta col·laboració hem aconseguit ficar en marxa la creació de 4 nous centres socials i millorar la instal·lació en 44 col·legis. Hem aconseguit també un increment important de les partides socials. Hem aconseguit que amb aquest treball de les diputades Mercedes Berenguer i de la diputada Rosa Pérez, avui els municipis estiguen molt millor finançats en el que a serveis socials, que per a nosaltres era essencial, respecte especialment en un moment complicat en el qual la pròpia Diputació patia una retallada de 15 milions d'euros per part de l'Estat. Sempre diem que gestionar és prioritzar i per a nosaltres, per a la Diputació, està clar que aquesta prioritat l'ha marcada molt clarament la dignificació de la sanitat, el treball per la salut mental, en aquest cas també junt a la Conselleria, i sobretot jo crec que una qüestió de la que veníem ara mateix parlant Rosa Pérez i jo, que jo ja no parlaria de la quantitat econòmica, sinó sobretot del que significa la recuperació de la dignitat de les persones que van ser afusellades, de les víctimes del franquisme, la recuperació de la dignitat de tot un poble, perquè un poble que després de tants i tants anys continua tenint els afusellats per defensar un règim democràtic, que continua tenint-los sense identificar, fins i tot en cunetes, és un país indigne. I nosaltres volem que el nostre siga un país digne. I per això vull agrair a Rosa tot el treball que ha fet, tot aquest impuls que fins i tot ha dut a que en el proper ple dupliquem la partida que anem a destinar a la recuperació dels represaliats pel franquisme. Com he dit, este segon any ens ha servit per a complir amb els objectius de govern i també per a engegar nous projectes que fugiren del curtplacisme. Jo crec que hi ha un exemple paradigmàtic d'això. El pla de vies ciclopeatonals que presentava el diputat de Carreteres, Pablo Seguí, i que no va quedar-se reduït en aquesta legislatura, sinó que fica les llums llargues per a mirar més enllà i per a organitzar aquesta mobilitat sostenible que volem fer nostra. Vam dir que eliminaríem la burocràcia i ho hem complit a través dels antics Pepos, ara som, que pilota el diputat Emili Altur, ho hem complit en la convocatòria d'ajudes de cultura de la mà de Xavi Rius o amb les de benestar social i igualtat.
Vam dir que dinamitzarien les àrees industrials i hem ajudat els ajuntaments a millorar aquestes zones amb inversions productives que han permès generar ocupació, així com amb estudis que permeten reforçar sinergies, com el que presentàvem fa poques setmanes a Xest. Vam dir que anàvem a buscar una professionalització de les brigades i ho hem aconseguit amb el comandament únic del Consorci de Bombers, d'un consorci que ha trobat en Josep Bort a un diputat constantment preocupat pel seu benestar, constantment preocupat per millorar les seues condicions i especialment per millorar les condicions amb les que treballen cada dia els nostres bombers. Vam dir que canviaríem el model d'inversió en carreteres. Ho hem fet oblidant aquestes obres faraòniques, centrant-nos en la conservació de la xarxa provincial i sobretot en la seguretat vial. L'esforç per la modernització de l'administració ha estat una constant. D'això sap bé Ivan Martí, que ha estat treballant a diari per aconseguir que l'administració electrònica no sols arribara als grans ajuntaments, sinó que poguera ser una realitat en els ajuntaments més menuts. I per descomptat hem mantès la igualtat com un dels eixos fonamentals del nostre govern. Un projecte de municipis protegits contra la violència de gènere, però també la consolidació, gràcies al treball de la diputada Isabel García, d'esdeveniments pioners que recuperaven l'essència del feminisme valencià, d'algo de lo que esta terra sempre havia estat una referència, però que havíem perdut amb actes o amb treballs com el del Feminari o com aquest Premi Esteli Amorós que veien també al vídeo. També en aquest balanç de l'Equador de la legislatura cal destacar la consolidació en les nostres comarques d'esdeveniments com la Volta a Espanya, que hem presentat esta mateixa setmana, i que a més evidencien la vertebració del territori. Una vertebració que hem volgut fer també potenciar els nostres recursos turístics, de la mà de Pilar Moncho, que ha aconseguit que per fi el turisme que fera la Diputació de València fora un turisme que responguera a la professionalització del nostre treball. En resum, d'aquest segon any de govern en la Diputació, vull destacar sobretot el treball coordinat. Vull destacar, jo crec que la generositat de tots els companyes i companys que hem sigut capaços de ficar sempre per damunt el que ens unia. I ser apropament a les comarques que volem seguir impulsant amb projectes com aquestes oficines comarcals que impulsarà Concha García i en les que ja també està treballant Boro Femenia, que com sabeu s'incorporava en l'anterior ple a la nostra Diputació. Ho hem fet també a la itinerància de l'exposició Memòria de la Modernitat, en la qual ha treballat el diputat Pepe Ruiz per aconseguir que els tresors artístics que eren de les valencianes i dels valencians no es quedaren sols en esta casa, sinó que allò que és patrimoni de totes i de tots poguera tornar a ser de deberes, gaudit per totes i tots. Per tant, crec que han estat 2 anys d'esforç, crec que han estat 2 anys de treball que valorem avui des de la humilitat, que valorem des de la satisfacció d'aquells que saben que el treball està ben fet, però que al mateix temps saben que cal continuar esforçant-se, que si hem comès errors no podem tornar a cometre'ls, que si en alguna cosa hem fallat a la ciutadania estem obligats a duplicar el nostre treball per ser mereixedors de la seva confiança. Jo, sense més, agraint tot el treball realitzat a totes i a tots, a les companyes, als companys que avui esteu així i als que no estan, vull donar-li la paraula a Rosa Pérez perquè pugui adreçar-se a vosaltres. Moltes gràcies. Bé, jo tinc que dir que, encara que no excessivament, perquè un no té que caure sempre en la complacència, per a mi és un moment de satisfacció, perquè després de 4 anys en una dura oposició, en una diputació, evidentment, en la que no se reconeixíem i en la que combatíem per les seues formes de tot tipus, tant de gestió com altres models que evidentment vaig dur a la justícia, estar avui sentada així, en els meus companys de govern, en el que fem un balanç de gestió de 2 anys, en el que podem dir que la Diputació no se reconeix en la Diputació que n'hi havia abans. I dic que no hem de caure tampoc en l'optimisme perquè hem de fer molt més, però que està molt bé avui sentar-se així i dir-li a la ciutadania què és el que hem fet. Que no se trata sols de moltes vegades de polítiques de gestos, que jo crec que nosaltres no se quedem en polítiques de gestos, sinó que estem fent polítiques que veritablement fiquen de manifest que la Diputació és totalment diferent. Jo evidentment vaig a fer èmfasi, Jorge ho ha fet d'una manera global i molt bé, en el que són les meues àrees. Jo durant 4 anys he estat criticant el model de serveis socials que tenia el Partit Popular, que era un model basat en l'assistencialisme i tendent a la caritat,
I podem dir, 2 anys després, des que s'inicia la legislatura, que hem canviat totalment aquest model. Ho vam anunciar farà més d'un mes, conjuntament el president i jo, que tenim en aquests moments un model basat en la prevenció i que tendís a la justícia social, que era el que durant molts anys hem defensat molts i que ara hem pogut fer possible, o per almenys hem fet els primers passos. Evidentment, les paraules són molt buides, perquè un pot dir, anem a fer, no, però anem a fer vol dir que se pressuposta i que se diuen les línies bàsiques, i això vol dir que nosaltres només arribar a la Diputació en el primer any vam pujar un 20% les quantitats destinades als serveis socials base dels pobles, i n'hi ha que dir que enguany hem pujat un 98%, el que fa un total d'un triple de lo que destinava l'anterior govern a les polítiques de serveis socials que són fonamentals per a la qualitat de vida de la ciutadania. Després, Jorge ho ha dit, no? Malauradament, durant molts anys, la Diputació ha sigut coneguda per els seus problemes de corrupció. Hem sigut una vergonya, s'hem vist en telediaris, contínuament, en els diaris tots els dies, per la vergonya de lo que passava en esta casa i que, com tots sabeu, jo vaig denunciar. Ara, contínuament estem eixint en la premsa i en la televisió perquè som la primera administració valenciana que està exhumant les fosses. I n'hi ha que dir que ho estem fent, que som l'única i que ho estem fent al 100%. Això vol dir que som una administració pionera en algo que no han fet altres administracions, que esperem que en aquesta espenta que hem pegat nosaltres comencen a sumar-se les demés, però de moment hem de dir que som la primera i única administració valenciana que ha dut endavant aquestes polítiques, i evidentment jo com a responsable de memòria històrica estic molt satisfeta. Com ho ha dit Jorge, hem més que duplicat el pressupost destinat a les exhumacions perquè per a aquest equip de govern això ha sigut una prioritat i jo a més m'he sentit amb molt de suport de tots els meus companys i companyes de l'equip de govern en aquesta tasca. Memòria històrica no existia abans. Imagineu-se, no és que fem poquetes coses, és que no se feia absolutament res, i estem sent pioners, com dic, en una qüestió tan fonamental per a tornar la dignitat al nostre poble com és traure els nostres represaliats i afusellats i assassinats de les fosses comuns. I en aquest estem, així com programes com la memòria a la biblioteca, la memòria a l'escola, nosaltres som pioneros, hem fet un documental que hem oferit a la Conselleria d'Educació per a que siga distribuït per als instituts, perquè pensem que la nostra tasca en memòria ha de ser fonamental. Nosaltres hem basat la nostra línia de memòria històrica en 3 objectius fonamentals: la justícia, la memòria i la reparació. I en aquesta línia continuarem treballant, però en l'orgull de que avui la Diputació és pionera en buscar la justícia de totes aquestes víctimes. I per últim, en teatre, dir que pese a les adversitats heredades, n'hi ha que dir que hem tingut més exhibició en l'últim any, que se feia en molts anys, que d'una producció que se feia des de la Diputació hem passat a 3 pròpies en un mateix any, 3, i 3 coproduccions. Hem dit que nosaltres estem cogestionant el teatre principal, era una qüestió que la darrera Diputació no passava i que a més està fent una col·laboració molt important en la Generalitat i en la Conselleria, en aquest cas, i en Culturals, però com molt bé ha explicat Jorge, nosaltres estem en una nova etapa on no n'hi ha una batalla entre el Palau de Baldia i el Palau de la Generalitat, sinó que les administracions han de col·laborar i treballar conjuntament, i així ho estem fent, i així se fan teatres com així també s'ha fet en inclusió social, on també treballem contínuament d'una manera molt coordinada en la Conselleria. I bé, jo crec que per la meva part res més, simplement dir que n'hi ha molta satisfacció d'avui estar així mostrant el nostre informe de gestió, que és el que hem fet i com hem canviat la Diputació en dades objectives, que això és molt important. Molt bon dia a tots i a totes, president,
Diputada Rosa, companya, diputats i diputades, de veritat que un plaer tindre així en la primera i en la segona fila a la majoria dels meus companys i companyes. I bé, jo la veritat és que crec que ja els meus companys ho han dit pràcticament tot, però jo volia remarcar, si cal, crec que el vídeo és molt gràfic i aquest vídeo que es mostra a tots en moviment, a tots xafant el nostre territori, a tots en els nostres pobles, a les nostres ciutats, junt als nostres alcaldes i alcaldesses, amb els bombers, en els centres de salut, que potser xafa la meva companya Mercedes, en la carretera, en els ciclistes, a Isabel. Jo li comentava a Jorge, tots en el casco. Mira, així jo, així, tots en el casco. La veritat és que això, aquest vídeo tan curtet i tan gràfic, la veritat és que és molt bonic, enhorabona als companys i companyes que ens l'han fet aquest vídeo tan preciós. La veritat és que mostra el que durant aquests 2 anys hem intentat transmetre a la ciutadania i el que hem intentat fer des de cada una de les nostres àrees. Quan fa 2 anys demà, farà 2 anys que prenguérem possessió, aquesta nova corporació, teníem un repte dur, teníem un repte difícil i jo crec que moltíssima gent no apostava o no donava, això que diuen, no donaven un duro per nosaltres. Érem un pacte de govern un poc atípic, no? Jo crec que en la Diputació no s'havia governat mai en pactes de govern, les majories absolutes almenys estaven instal·lades des de feia més de 20 anys, i aleshores un govern de 4 partits que venim tots cada un de les nostres històries diferents, ser capaços de sentar-nos i arribar a acords i el que és més important, 2 anys més tard, veure tot el que hem sigut capaços de fer, jo crec que és per a que estiguem molt contents tots i totes, companys i companyes, i des d'ací donar el meu agraïment, no sols al president, que ell com a capdavanter, ell com a president, ha fet possible que se mantinga aquest pacte i que se treballi de manera coordinada. Jo he fet tot el possible, Jorge, perquè això també fos així, me consta que ho hem fet tots, però agrair als meus companys i companyes des de les seues àrees tot el que heu sigut capaços de canviar. Heu fet una xicoteta revolució en cada una de les àrees de les que esteu al capdavant. I dic que hem fet una xicoteta revolució perquè quan vàrem entrar no teníem més remei que per responsabilitat canviar les coses de com s'estaven fent a la Diputació. La Diputació és una institució obsoleta, una institució del segle passat, que els vicis que tenia, la veritat és que eren lletjos. De fet, Rosa i el meu company Emili, que també ja estava en la legislatura passada, saben perfectament que era sempre notícies per males notícies i ells ho han sofrit moltíssim, a més, en les seues cars i, a més, ho hem sofrit tots en junta d'ells també en aquesta legislatura. Sabem que al final la justícia sempre ens donarà la raó, Rosa, i jo ahir vos anime a seguir sempre, a tots. Crec que el que ens toca és, quan una cosa no es fa bé, denunciar-la i arribar fins al final, i crec que és el que tocava, i ahir sempre trobareu el meu recolzament, el recolzament de tots. Vull dir, crec que això, un equip ha d'estar sempre unit, també en l'adversitat, i jo crec que així ho hem estat quan les coses no han vingut ben donades, però hem sigut capaços de canviar fins i tot el funcionament, la imatge i el treball dins de l'antiga Immelsa, que ara es diu Valterra. No veig així a ningú company de Valterra, però estava abans allí, però crec que cal donar-los l'enhorabona a la seva gerent, Agustina Brines, i a la resta de l'equip de Valterra, perquè han fet una tasca impressionant per ficar a funcionar una empresa pública en la que nosaltres realment pense que sí que tenim que creure, sí que cregam en les empreses públiques, però evidentment s'han d'utilitzar per a finalitats lògiques i no per a el que estaven utilitzant, i entenem que d'això també hem ficat ordre, i des d'ací la meva enhorabona als companys que ho han fet possible. Crec que després, una de les coses que també tenien clares, i ho ha dit el president el primer, i sempre ens agrada dir-ho, és que teníem que fer possible l'autonomia real dels alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores dels nostres municipis. Com és possible això? Doncs fem possible que s'acaben els plans teledirigits i fem possible que els plans siguin de concurrència, o sigui, que puguem treure bases per a que la gent es pugui presentar en totes les àrees, que és el que hem aconseguit, i anar a poc caminant a l'eliminació absoluta dels convenis singulars, que pense que és l'objectiu de tots al llarg de la legislatura. Moltes de les àrees ja no tenen cap conveni singular. Sabem que a vegades això és difícil, els canvis sempre costen, però nosaltres treballarem per tal de fer possible allò que pensem que al final afavorís a tots els ciutadans i ciutadanes. Jo sempre dic que la nostra tasca com a diputats i diputades, com a representants dels nostres companys que estan en cada un dels nostres pobles i ciutats, és fer possible
que tots els valencians i les valencianes tinguen els mateixos drets i les mateixes oportunitats, visquen on visquen. Per a nosaltres és igual un veí de l'Horta Nord, que un veí del Racó d'Ademús, que un veí de la Canal de Navarrés, que un veí de la Ribera, i entenem que de vegades és difícil perquè les necessitats són diferents, però hem de ser capaços de saber quina és la necessitat de cada una de les nostres comarques i treballar per a fer possible que la igualtat real arribi als nostres veïns i veïnes. Perquè nosaltres hem tingut clar des del primer moment que compartíem l'espírit i la lletra del Pacte del Botànic i teníem clar que les persones eren el primer, que el benestar de les persones era el primer i en això tant Rosa com Mercedes esteu treballant moltíssim en col·laboració amb la Conselleria. Sé que ahir s'ha fet una tasca molt important de coordinació en la que sabeu que me teniu al vostre costat sempre, perquè pense que és importantíssim. És importantíssim que treballem coordinats i de la mà amb totes les administracions. Este any el president ho ha dit, ha parlat dels milions que van arribar als municipis, però sols entre el SOM, que gestiona el meu company Emili, que seran 34 milions, el fons de cooperació, la part que fica la Diputació, i recordem que no totes les diputacions tenen la voluntat de col·laborar amb la Generalitat i, per tant, no tots els ciutadans i ciutadanes del País Valencià finalment tenen les mateixes oportunitats, perquè els ciutadans i ciutadanes de les nostres comarques tenen més recolzament econòmic de la Diputació que estan tenint, per exemple, els ciutadans d'Alacant. Van arribar del fons de cooperació 20,6 milions són els que fiquem la Generalitat, que ja s'han distribuït. Evidentment, ahir Toni ha fet una tasca espectacular. En els IFS, que ara li tornarà a donar molta feina al nostre company Emili, repartirem 21,3 milions. Total, que arribaran al municipi este any 75,9 milions que els alcaldes i alcaldesses, els equips de govern de cada un dels nostres pobles podran decidir on volen invertir. Evidentment, per a nosaltres això és importantíssim, i l'autonomia municipal, i el recolzament i la col·laboració amb les administracions veïnes, amb la Conselleria, amb la Generalitat, amb tots els pobles i ciutats. Intentem no discriminar a ningú, independentment d'estiguen on estiguen, estem aconseguint que finalment més grans o més xicotets puguem sempre estar al seu costat. Estem treballant per superar el model provincial, jo crec que això és molt important, d'ahir el recolzament a les nostres mancomunitats, d'ahir la tasca que està fent la nostra companya Conxa, també en el tema d'implantació de les oficines comarcals, perquè entenem que no podem deixar de la mà tampoc els municipis més menuts, en això estem tots d'acord, perquè els recursos no són els mateixos, però les mancomunitats també estan rebent una injecció econòmica per part de la Diputació, perquè el que volem és que de veritat es fiquen a funcionar, que amplien les seues competències i que a poc puguen anar suplint moltes de les funcions que tradicionalment d'una manera proteccionista ha fet la Diputació. L'arbitrarietat i l'opacitat, crec que ho han dit els meus companys, s'ha acabat. En esta casa això ja no existís. D'ahir la tasca que està fent el nostre company Berto és fonamental. Des d'ací li enviem un beset molt gran. I la veritat és que també la modernització de les nostres administracions, en les que el meu company Ivan, i per ahir estava, no el veig, on està Bartolo? Bueno, se n'ha anat, vale. Crec que estan fent una tasca molt important també per tal de modernitzar les administracions. Per què? Perquè de vegades els ajuntaments menuts no tenen la possibilitat de tindre recursos per a tindre una administració moderna, una administració àgil, i ells estan treballant moltíssim en aquesta tasca i la veritat és que agrair-los moltíssim aquesta labor. I la veritat és que Pilar, per exemple, ha sigut una revolució en el món del turisme. La veritat és que te veig ahir en el vídeo, Pilar, i dic que és cert que ha xafat cada una de les nostres comarques, ha tingut claríssim que havia que vendre d'una manera de més per a enamorar a la resta del personal, primer als valencians i les valencianes i després a la resta del món, la manera de ser dels valencians i de les valencianes. Cada una de les campanyes que ha fet de turisme ha ficat en valor el que som i el que volem ser i el que volem vendre a la resta de la ciutadania. La veritat és que ahir també donar-li la meva enhorabona. No està el nostre company Xavi Rius, però bé, jo crec que ha fet un esforç també grandíssim des de l'àrea de cultura per tal de fer possible que la cultura arribara també als nostres municipis, que no es quedara sols en els museus de la ciutat, sinó que es traslladara de la mateixa manera que ho va fer Rosa en els teatres, vull dir, traslladar els teatres als pobles i ciutats, traslladar les exposicions als pobles i ciutats i ara a fer possible l'òpera als pobles i ciutats, que comença este cap de setmana. M'han dit que està sent un èxit, encara no he pogut veure en cap, però en breu aniré a veure el Buixec, a veure si podem gaudir d'aquesta òpera als pobles. La veritat és que aquest esforç per fer possible
que també la cultura, que també el teatre arribi als nostres racons més llunyans, no només a la ciutat. Pense que també és una tasca molt important. Pense que s'està fent també una labor importantíssima per tal de millorar d'una vegada per totes la xarxa de carreteres. De veritat, Pablo, crec que estàs fent-ho fenomenal. Importantíssim també el tema d'eliminació dels punts negres. Sabem que ahir ens farien falta tants i tants diners per a poder-ho fer ràpid, però és que de vegades l'administració és més lenta del que ens agradaria, però anirem a poc, i el que dius tu, els projectes de carreteres no són per a un any, són uns projectes de llarg termini i en això estem treballant. I després també la tasca que se fa des de Medi Ambient. També vull recordar que igual que no existia memòria històrica, que era importantíssim que existira, no existia l'àrea de Medi Ambient com a tal. Nosaltres, l'equip de govern, vàrem apostar per crear l'àrea de Medi Ambient. Al capdavant està el nostre company Josep Bort. Enhorabona, Josep, perquè de veritat aquesta lluita contra el canvi climàtic, potenciant el pacte d'alcaldies, era fonamental que algú la fera. Ahir estàs fent-la tu i donar-te les gràcies per les hores que li dediques també als bombers, a la prevenció, a l'extinció dels incendis quan malauradament també ens ataquen, en coordinació, que no s'havia fet mai tampoc amb la resta d'administracions. Pensem que això és importantíssim i crec que bé, estem ací per a seguir millorant, per supost, el funcionament. Sempre estem oberts a que els nostres alcaldes i alcaldesses i regidors i regidores ens diguen què podem fer millor. Ens agrada moltíssim que ens acosten als nostres despatxos també a que ens diguen mira, això crec que podríeu millorar-ho. Però jo crec que de lo que més estem gaudint, jo crec que tots i totes, és de ser nosaltres els que xafem territori, de ser uns companys més, perquè ho som. Finalment, tots som regidors i regidores d'algun municipi de les comarques valencianes, sabem molt bé el que és la política municipal, vull dir que el president és alcalde d'Ontinyent, vull dir si sabrà ell el que és això. Altres som regidors de pobles més menuts, però també sabem quines són les necessitats dels pobles menuts, com jo, per exemple. I la veritat és que el que volem és millorar del tot el funcionament de la Diputació i, sobretot, que aquests passos que estem donant al llarg d'aquests anys i que pensem que són importants, com acabar amb els criteris objectius, a la manera de repartir els diners i de veritat acabar en els programes teledirigits i potenciar l'autonomia municipal, el que volem és que es mantinga per a sempre. Si d'ací 2 anys, per a una d'aquelles coses que esperem que no siguem nosaltres els que estem al govern de la Diputació, que fóra un partit polític d'un altre color que no ha funcionat amb criteris objectius al llarg dels seus anys de gestió, esperem que no s'atrevisquen a canviar tot allò que nosaltres hem anat modificant a poc amb el nostre treball, amb el recolzament dels nostres alcaldes i alcaldesses, amb el recolzament de les nostres conselleries per tal de millorar la qualitat de vida de tots els veïns i veïnes i també per tal que els diners arriben d'una manera objectiva i que l'autonomia siga el primer. Jo crec que aquesta manera de funcionar ens l'estan agraint fins i tot els alcaldes i alcaldesses del Partit Popular. Això és així, vull dir, nosaltres crec que ens ho han dit tots els alcaldes de tots els colors perquè estan rebent més diners que rebien abans i amb més autonomia que han tingut mai. I jo crec que aquesta és la nostra manera de fer. Governem per a tots i totes, no governem sols per als alcaldes i alcaldesses dels nostres colors polítics. Això abans, evidentment, igual era més senzill, però nosaltres no volem això. Volem governar per a tots els valencians i valencianes i en això estem intentant fer una xicoteta revolució a aquesta administració que mentre que existisca hem de gestionar-la amb responsabilitat. Molt bé, moltes gràcies, Josep. Si hi ha alguna pregunta, a qualsevol dels tres vos atenem encantats. Jo crec que els reptes bàsicament són continuar en la línia del que estem fent. Vull dir, per a nosaltres és essencial, jo crec que ho ha dit abans la vicepresidenta, que aconseguim consolidar canvis. Per què? Perquè nosaltres, personalment, des de luego, no tenim ninguna idea de perpetuar-se. Esperem que com a partits sí, però no personalment. Però és cert que correm el risc cert de que si la Diputació canvia de mans, tornen les velles pràctiques. I les velles pràctiques el que volen dir és que tindrà diners aquell que cau bé i no tindrà aquells que no cau bé. Jo
Jo crec que queden grans reptes. He parlat abans de, per exemple, la xarxa de municipis protegits de la violència en la que està treballant Isabel. Jo crec que a la xarxa de municipis per la sostenibilitat jo crec que li queda un llarg recorregut. Les ciclopeatonals que presentava l'altre dia Pablo tenen per davant molt de treball. Tenim el repte del Teatre Escalante, que no podem fugir d'aquest repte, és una realitat i aquesta Diputació tindrà que prendre mesures per poder aconseguir tindre una sala i continuar prestant aquest servei. Per tant, jo crec que queden grandíssims reptes per davant, però bàsicament jo crec que el que hem aconseguit en aquests 2 anys és assentar bases. Per a nosaltres era molt important el poder cimentar el canvi. Cimentar el canvi volia dir que en una realitat en la qual la gent estava acostumada a anar a parlar amb el president de la Diputació, i dic el president perquè era així, no perquè... i que el president, com si els diners es tingueren un sac, es donarà X o donarà Y, això s'ha acabat. I avui els alcaldes, les alcaldesses, parlen en el president, però parlen en tots els diputades i diputats, parlen en la vicepresidenta i, a més, cada vegada som més conscients de que si hi ha un problema excepcional que hi ha que atendre, la Diputació s'ajudarà, però si no és així, tindran que anar a les vies ordinàries com passa en qualsevol administració seriosa. Jo no tinc opinió personal, està la vicepresidenta, li ho podem preguntar a ella, però vull dir, no, a mi em pareix perfecte, vull dir, probablement la persona, probablement i sense probablement, la persona que millor coneix el que ha passat al llarg de la història, en Imelsa, ara diu Valterra, siga Rosa. Nosaltres pensem que la gestió ha canviat radicalment, nosaltres pensem que s'està fent una molt bona gestió, convertint l'empresa pública en allò que ha de ser, que és una empresa instrumental de la Diputació de València, però Rosa Pérez sabeu que, a banda d'estar com a diputada, també està, si no m'enganye, com a part acusadora i demés, i té una sèrie de motius que entenc que no pot desvelar, però que no li permeten firmar els comptes. En qualsevol cas, jo sempre tinc el màxim respecte per qualsevol company en la seva acció de govern, perquè en últim terme hi ha que entendre que quan un signa els comptes també assumeix unes responsabilitats. Moltes gràcies a totes i a tots.